Et penses que ja coneixes el Diccionari de la Llengua Catalana de l'Institut d'Estudis Catalans? M'hi jugo el que vulgues que hi ha alguna funció o alguna opció que no sabies que existia. Quan busquem una paraula, entrem al diccionari en línia, l'escrivim al camp de cerca i ja està, trobem el resultat. Però la veritat és que desconeixem altres opcions, altres funcions dels diccionaris en línia que ens poden ser molt útils per definir o fins i tot per ampliar la cerca. Avui les veurem en aquest tutorial en directe. Però abans de compartir pantalla, si vols entrar al web del DIEC i explorar-lo amb mi, a la descripció et deixo l'enllaç directe al diccionari. Per a qui vaja perdut, què és el DIEC? Breument, és un diccionari monolingüe, és a dir, en una llengua, en català, i un diccionari normatiu, que vol dir que segueix les normes lingüístiques d'una autoritat reconeguda, en aquest cas, l'Institut d'Estudis Catalans. L'edició que hi ha disponible actualment és la segona. Per això trobaràs que sovint es parla de DIEC 2. I tot i que es va publicar el 2017, s'actualitza constantment per adaptar-la als canvis que es van produint en la llengua. I ara sí, comencem! Molt bé, ja estic compartint pantalla. Com veieu, tenim aquí la pàgina principal del web del DIEC i el primer que trobem és el camp de cerca, on hauríem d'escriure la paraula que volem buscar. Aquí, com podeu veure, podem aplicar diferents condicions de cerca. Per exemple, escriure una paraula exacta, coincident, o una paraula començada per, acabada en qualsevol posició, o que no comence o no acabe en, o que no contingui X, no? Llavors, aquestes són les condicions de la cerca bàsica. Normalment, la cerca més habitual és posar una paraula sencera i deixar la funció que ens surt per defecte, que és coincident. Anem a buscar, per exemple, son. Abans de continuar, vull destacar una cosa important. Tenim dos tipus de cerca. La cerca bàsica, que és la que acabem de fer, que és el primer requadre que ens sortia, i simplement fem clic a cerca bàsica, i després la cerca avançada, que és per trobar resultats, per concretar encara més, no? Per ser més minuciosos. Ara, després veurem la cerca avançada. Primer de tot fem la cerca bàsica. Per a què serveix? La cerca bàsica troba entrades relacionades amb el concepte que hem introduït. És a dir, si jo escric son o son, segons el significat, no trobarà només la paraula son com a entrada, sinó que trobarà altres paraules relacionades, com el verb esse o el verb ser, on son és la tercera persona del plural, ells són catalans, o altres paraules com sa, per exemple, la forma del femení del possessiu son pare, sa mare, o altres significats, com per exemple l'estat fisiològic que constitueix el període de descans, no? Per cert, tinc un vídeo també on parlo de la diferència entre el son i la son, en femení masculí, i d'altres parelles de paraules que tenen significats diferents segons el gènere, que és molt interessant, us el deixo a la descripció. Ara farem una altra cerca bàsica. Posaré la paraula panís. Panís és una altra manera de dir blat de moro. En el meu dialecte, per exemple, diem panís. Llavors, una altra funció molt interessant del DIEC 2 és que des de la mateixa entrada, on t'explica el significat de panís i et posa exemples, tenim accés a molts altres diccionaris on podem consultar altres aspectes d'este terme, no? Per exemple, podem anar al diccionari del Termcat, que és un diccionari de terminologia en català i altres llengües, i buscarem, per exemple, aquí blat de moro. Mireu quantes formes tenim de dir el terme panís en català. Tenim aquí blat de moro, blat d'indi, dacsa, milloc, moresc, panís. Segons de quina part sigueu, segurament dieu una d'aquestes formes, no? Per parlar del panís o del blat de moro. A banda d'això, al Termcat també tenim el terme en altres llengües, com castellà, francès, italià, anglès i alemany. I la definició. Així que el Termcat, si no el coneixeu, és un diccionari de terminologia d'allò més útil. I, per sort, hi podem accedir directament des del mateix DIEC, no? Per exemple, també podem consultar obrim
el diccionari català-valencià-balear, l'Alcover Moll, on ens parla també d'altres aspectes de panís, el significat, a on se fa servir esta paraula. Per exemple, per aquí explica, no? Urgell, Priorat, Gandesa, Tortosa, Morella, Maestrat. Tenim fins i tot refranys, com se pronuncia, d'on ve la paraula, no? L'etimologia, que ve del llatí. Llavors, este també és un diccionari molt, molt interessant en català i la part positiva dels diccionaris de l'Institut d'Estudis Catalans és que estan tots relacionats, llavors des d'una mateixa entrada en pots consultar més, no? També podríem trobar aquí diccionari de sinònims, així que és una funció que passa desapercebuda a vegades, però quan ho feu servir no oblideu que està disponible aquí. D'acord, ara passarem a la cerca avançada. Què podem fer amb la cerca avançada? Farem clic a afinar la cerca i buscarem, per exemple, una paraula que comença per est, est, en comptes de coincident posarem començada per, i com a categoria gramatical li demanarem, per exemple, que ens busque verbs. Com veieu, aquí hi ha moltes altres opcions que podem marcar o definir, però per ara només posarem 3 verbs començats per est, d'acord? Cerca avançada, i ara veurem què ens mostra. Ens mostra verbs que comencen per est com estar, estendre, estimar, i també altres que aparentment no, però si veiem la definició, també tenim emparentar, estar emparentat. Lligar, està lligat de peus i mans, una expressió relacionada amb la paraula lligar. Provem una altra paraula. Ara buscarem verbs que comencen també verbs pronominals. Imagineu-vos que necessitem trobar verbs pronominals que comencen per re. Llavors emplenarem els 3 camps i farem clic a cerca avançada. I ara ens mostra, per exemple, reduir, repensar, retre, reunir, reunir-se en petit comitè. Llavors aquí tenim un petit llistat, si necessitem trobar exemples de verbs pronominals que comencen per RE, el podem trobar aquí també fàcilment. Com veieu, amb la cerca avançada sí que és veritat que hem d'emplenar més caselles, però ens dona resultats molt més específics i ens ajuda a concretar, sobretot quan necessitem buscar informació molt, molt específica, d'acord? A banda d'això, a la pàgina del DIEC també tenim actualitzacions, per exemple, on ens parla de les últimes actualitzacions des que va sortir la versió del DIEC 2, que és la segona edició, el 2017, quines novetats s'han introduït en cada una de les versions, si les voleu consultar. També tenim un llistat d'abreviatures que trobareu al diccionari per si alguna no sabeu exactament a què es refereix, instruccions sobre com funciona el diccionari i a la pàgina principal fins i tot us podeu descarregar l'app del DIEC 2, d'acord? Que serveix tant per a dispositius Android com per a dispositius iOS, d'acord? L'aplicació la podeu descarregar, bé, si aneu aquí, us diu ja com consultar-la, podeu fer clic simplement o també la podeu buscar a la Play Store i la trobareu de seguida, la podeu fer servir al mòbil. Bé, espero que hàgiu après alguna cosa nova sobre el DIEC 2. Com veieu, no és només un diccionari per buscar una paraula i ja està, sinó que ofereix moltes més possibilitats, així que ara toca posar-lo en pràctica. Tingueu oberta la pestanyeta al navegador quan escrigueu en català i us ajudarà moltíssim. Això és tot. Ens veiem al pròxim vídeo.